L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, ha reclamat un millor finançament per als ajuntaments i una participació en l'IVA que genera el turisme. Ho ha fet durant la xerrada del cicle La Salle Breakfast sobre nous reptes de creixement i innovació que ha compartit amb els alcaldes de Lleida, Girona i Tarragona. Bé, jo crec que el sistema de finançament que tenim és un escàndol. Jo crec que això s'havia d'haver canviat fa molt temps, no s'ha canviat. Llavors es manté una situació que posa en alguns ajuntaments en situacions crítiques. Si jo l'any que ve genero més activitat, com participo d'això? Quina decisió pren el senyor Montoro? Augmentar l'IVA un 21%. A l'Ajuntament de Barcelona això ens costa 74 milions d'euros. Durant la xerrada, Trias ha destacat l'aposta del consistori per fer de Barcelona un model de Smart City i una ciutat més sostenible. A Barcelona jo crec que hi ha una aposta important envers el vehicle elèctric. Farem una aposta molt important amb taxis elèctrics. La renovació dels autobusos la farem a partir d'ara amb autobusos elèctrics. Nosaltres ja tenim una flota d'híbrids importants. Fem una aposta molt important a la ciutat de Barcelona de fer dues illes autosuficients energèticament, que això serà una prova que començarà ara. Canviem la il·luminació de Barcelona. L'alcalde també ha recordat que el consistori ha augmentat la despesa social davant la situació econòmica que viu el país. La primera prioritat, jo crec, per un ajuntament en aquests moments és no fer dèficit. La segona és que es creïn llocs de treball i ha de ser la nostra obsessió. La tercera, atendre la gent que no pot seguir. I doncs, nosaltres hem prioritzat l'atenció social, hem augmentat un 15% la despesa en atenció social a la gent. Trias, a més, s'ha referit a la necessitat de crear empreses per reactivar l'economia i ha apostat per atraure inversors estrangers a la capital catalana.